Hi havia una vegada un ase que, ja vell, no podia treballar més. El seu amo volia desfer-se'n, però l'ase va decidir marxar i fer-se músic a la ciutat de Bremen. Pel camí es va trobar un gos, un gat i un gall que també havien estat rebutjats pels seus amos per ser vells. Tots quatre van decidir unir-se i formar una banda musical. Quan es va fer de nit, van trobar una casa amb lladres que estaven menjant i bevent. Els animals, famolents, van idear un pla. Es van apilar l'ase a sota, el gos a sobre, seguit pel gat i el gall a dalt de tot. Van començar a bramar, bordar, miolar i cantar amb totes les seves forces, espantant els lladres, que van fugir pensant que eren monstres. Els quatre amics van entrar a la casa, van menjar fins a estar tips i van decidir quedar-se a viure allà, ja que estaven molt a gust. Finalment, van oblidar-se del seu somni de viatjar a Bremen perquè havien trobat una llar junts.